Bruno Soriano. Yeah. Alphonse, el Blue. Ok, y D.Y. Sina. Mare vull tornar a jugar al futbol, perquè quan jugue estic al meu núvol. Sé que potser mai arribaré, però la felicitat que em dona això me val el puro. Bruno era un xiquet normal que jugava al Betxí i als carrers d'Artan al seu poble, junt als seus amics. Quan es van fixar en ell tècnics del Villarreal i el van fitxar per a formar-lo i fer d'ell un camí a seguir. Però als 16 anys Bruno volia tornar a casa, va conèixer la paret, va dur escut i espasa. Van enganxar-lo de nou, va fitxar per l'Artana, un mil equip de regional que no oblida la seua casa. Dirigit pel Plano i presidit per Vilar, Soriano era el mig centre titular del Bobalar. Ell i els gols de Sergio el van pujar a preferent, contra els equips grans de la província i contra el B. Allí troba el seu nemesis en el Villarreal B, viatgen a la ciutat esportiva en traje i diners. Fernando Roig i Benito Floro es queden a quadros, i el xiquet de l'Artana els marca el seu xitxarro. Al partit de volta torna a menejar el cotarro, i és Garrido qui el seguís a casa per tentar-los. Així nas com Soriano torna a ser aldeano, i com a capità demostra que és el puto amo ya. Mare, vull tornar a jugar al futbol, perquè quan jugue estic al meu núvol. Sé que potser mai arribaré, però la felicitat que em dona això me val el puro. Sé que alguns no donaran un duro per mi, però no entre en el seu joc, jo sóc suro. Lluitaré per fer el que voldré, lluitaré pel meu poble, és un risc però segur-lo. Puja i puja de categoria, i Pellegrini ja vigila el capità del B. Riquelme fa maleta a l'Argentina, i Marco Senna padrina el Querét, darà el seu braçalet. Garrido li dona els galons que falten, Bruno està en primera i fa partits que la financen. Pep Guardiola el vol pel Barça, però Bruno ja està en casa. El Bosque el crida i debuta, ja no n'hi ha ningú que el pare, però el destí és capritxós i no perdona. I el Villarreal un any després baixa a segona, les esperances baix el lema tornarem. Bruno sacrifica selecció i es queda així, amén. Mare, vull tornar a jugar al futbol, perquè quan jugue estic al meu núvol. Sé que potser mai arribaré, però la felicitat que em dona això me val el puro. Sé que alguns no donaran un duro per mi, però no entre en el seu joc, jo sóc suro. Lluitaré per fer el que voldré, lluitaré pel meu poble, és un risc però segur-lo. I en segona els groguets comencen mal i a deshora, però salven el paper a última hora. Bruno tornarà primera un any després, més experimentat, conscient que ja té un pes. I torna a fer gala de sa classe i cama esquerra, que no té rival quan es tira a terra. Torna a seduir els ulls del bon aficionat i a ensenyar el que li han ensenyat. Mare, vull tornar a jugar al futbol, perquè quan jugue estic al meu núvol. Sé que potser mai arribaré, però la felicitat que em dona això me val el puro. Sé que alguns no donaran un duro per mi, però no entre en el seu joc, jo sóc suro. Lluitaré per fer el que voldré, lluitaré pel meu poble, és un risc però segur-lo.